El claustre del monestir de Pedralbes comença la seva obra en el moment de la fundació del monestir. Tanmateix, és el claustre gòtic més gran que conservem avui en dia a Europa i això vol dir que, evidentment, les obres van anar succeint amb el pas dels anys. El segon pis del claustre, que és on ens trobem ara nosaltres, ens construeix a principis del segle XV i cap a finals del segle XV segurament començaria la construcció del tercer pis del claustre, aquest que tenim aquí dalt. Si us hi fixeu, el claustre té dos pisos, que són els inferiors, amb aquesta estructura d'arcs ogivals, mentre que el tercer pis del claustre és una estructura constructiva diferent. Les columnes són octogonals i, a més, el sostre és molt més baix que no pas en els pisos inferiors. La funció d'aquesta estructura del tercer pis era bàsicament poder protegir les estructures inferiors i també, a més, es va aprofitar per poder-hi ubicar diferents dependències. De les dependències més destacades que trobaríem a dalt al tercer pis, per exemple, serien dues ermites que encara conservem avui en dia, que eren cel·les particulars de monges que vivien retiradament en aquest espai i que corresponen a un moment històric del monestir, que és el segle XVI, en el qual es viu una espiritualitat molt més íntima. Des d'aquest espai també podem accedir al mirador que coneixem amb el nom de Mirandes, que queda ubicat just damunt de la sala capitular i que la funció principal que tenia era protegir el que seria l'estructura arquitectònica que tindríem a sota. La sala capitular es construeix a principis del segle XV, tanmateix aquesta estructura de la part superior és ja d'inicis del segle XVI.